Senyora Martí. Moltes gràcies, honorable president, il·lustres senyores i senyors diputats. És un goig molt gran estar novament amb tots vostès. Com la presidenta de l'ANC, la Carme Forcadell, recordava, la compareixença d'avui, 23 de juliol, dona continuïtat amb una prèvia, quan el text que tenim ara sobre la taula era un projecte de llei. Això va ser el 16 de maig del 2012. Amb aquests 14 mesos entre compareixença i compareixença han passat moltíssimes coses. La conjuntura política ha variat extraordinàriament. De forma singular, una manifestació l'11 de setembre i la convocatòria d'unes eleccions al Parlament de Catalunya que han configurat una cambra amb 107 de 135 diputats compromesos amb la celebració d'una consulta perquè els catalans decidim el futur polític del nostre país. Hannah Arendt naixia a Hannover el 1906 i morí a Nova York el 1975, 69 anys. Avui es consideraria una mort massa avançada. El seu llegat intel·lectual constitueix un vastíssim corpus d'idees sobre la democràcia, la llibertat, la tradició, l'autoritat, la revolució, el totalitarisme, encarnat en algunes obres que avui són considerades clàssics dins del pensament occidental. L'originalitat del seu pensament, difícil d'encabir en els cànons acadèmics estàndards, desconcertà a molts. De fet, desconcertà a la majoria, que se sentiren incòmodes davant la impossibilitat de poder classificar aquesta pensadora, com vostès saben, d'origen jueu. Conservadors, liberals, socialistes, molt diferents entre ells, coincidien tots en una cosa, que Hannah Arendt no era un dels seus. La crítica d'Arendt a algunes disfuncionalitats democràtiques que provoca un sistema representatiu excessivament rígid i sense contrapesos socials, l'èmfasi en la necessitat del compromís del conjunt dels ciutadans respecte a l'activisme cívic, la defensa aferrissada de la deliberació política, el seu concepte d'espai públic, com teatre d'operacions polític on els ciutadans dialoguen, enraonen els uns amb els altres, sempre des de la diversitat, garantint així la pluralitat per arribar a acords, fan d'aquesta filòsofa una estimulant font d'inspiració en el nostre progressiu camí envers el perfeccionament democràtic. L'assumpció que el fenomen polític emana de la construcció d'un espai comú, una mena de nosaltres, entre cometes, on tothom s'hi sent o s'hi hauria de sentir concernit, el convenciment de la necessitat d'haver d'actuar guiats per la lucidesa i el sentit comú, una ferma voluntat inclusiva a fi i efecte d'arribar a consensos prou amplis i, finalment, assumir els riscos i la responsabilitat de les nostres accions i inaccions, que no deixen de ser també decisions de tarannà polític, connecta, o almenys així ens sembla a nosaltres, a Sobirania i Justícia, amb l'esperit que hauria d'amarar el text que avui tenim a sobre la taula. La llei de consultes populars no referendàries i participació ciutadana ha de ser un instrument que operi en la línia de desactivar el creixent i molt preocupant fenomen de desafecció ciutadana cap a l'actual sistema democràtic i de representació política a Catalunya. La clivella entre ciutadania i representants polítics s'eixampla dia sí dia també sota els auspicis de mecanismes polítics i partidaris poc o gens transparents, alarmants casos de corrupció i manca de participació efectiva dels ciutadans sobre els afers que conformen el dia a dia polític. Sobirania i Justícia creu que aquesta proposició de llei va amb la línia adequada i, per tant, ens felicitem de la seva redacció i esperem que els tràmits que l'han de fer vigent concloguin de forma satisfactòria ben aviat. Dit això, si em permeten, faré 3 puntualitzacions sobre aspectes concrets de la llei que ens semblen mereixen un comentari a part. La primera i segona puntualització en relació als articles 5 sobre persones legitimades i 25 sobre l'acceptació o inadmissió de la sol·licitud de convocatòria que no formaven part del projecte de llei quan totes 3 vam estar aquí compartint taula el 16 de maig i que per tant s'han incorporat en el procés d'enriquiment que ha acabat donant forma a l'actual proposició de llei. El fet d'estendre el vot a majors de 16 anys és un avenç en els drets socials que ens situa enmig del debat polític que està encarant d'un sant ençà els països més avançats socialment d'Europa. També té un aspecte eminentment pràctic i és que ajuda a distingir, dota de personalitat específica, aquest cos electoral respecte del, diguem-ne, clàssic sobre el que recauria la convocatòria d'un referèndum. És a dir,
diferenciar clarament un i altre cossos electorals, dona un valor afegit a les consultes no referendàries i les forneix de més estabilitat jurídica. Pel que fa a l'article 25, en què si una proposta de consulta segueix totes les disposicions establertes per la llei i aporta les signatures necessàries, que no pugui ser rebutjada en la seva consideració és una excel·lent notícia a efectes de consolidar les vies de participació ciutadana. En el projecte de llei s'establia la facultat del president de la Generalitat de poder-les tombar. Benvinguda, doncs, l'esmena. Finalment, permetin-me fer una al·lusió als procediments de garantia. L'article 2 de la proposició de llei defineix dos ens, la comissió de seguiment, més de tarannà tècnic, i la comissió de control, més de tarannà polític. Més enllà de la posada en marxa d'aquests òrgans, a nosaltres ens sembla que seria molt recomanable fer esment de la Sindicatura Electoral Catalana, que vindria regulada per la Llei Electoral General Catalana, que no existeix encara, la ponència de la qual s'inicià el seu camí al Parlament el passat mes de febrer. Seria convenient trobar la fórmula per esmentar en aquesta proposició de llei que aquest serà l'òrgan que gestionarà la logística de tots els processos, siguin consultes, siguin processos electorals. Atès el decalatge en termes de calendari entre una i altra llei, i si al final, esperem que no sigui així perquè és una llei molt necessària, no es pogués acordar una llei electoral, es podria aprovar específicament la creació d'un organisme regulador que fes les funcions de sindicatura electoral. El procés sobiranista endegat amb tanta determinació per la societat catalana haurà de culminar amb la convocatòria d'una consulta perquè catalanes i catalans decidim el nostre futur polític col·lectiu. Si el govern i les institucions de l'estat espanyol no s'avenen a avalar la convocatòria d'un referèndum amb la llei 4/2100 o directament mitjançant una llei orgànica que transfereixi les facultats de convocatòria al Parlament català, com va fer el Regne Unit amb el cas d'Escòcia, la llei de consultes no referendàries que tenim avui a sobre de la taula podria esdevenir un camí d'expressió política que hauria de ser explorat en aquest context. És evident que no seria ni de bon tros l'opció òptima perquè el Tribunal Constitucional podria impugnar el decret de convocatòria si no ho ha fet abans amb la pròpia llei. També hi hauria una dificultat afegida, i és que per poder encaixar la pregunta en els pressupòsits de la llei, la redacció es podria haver d'allunyar dels principis de claredat, transparència i eficàcia expressament explicitats en el text com a principis rectors de tot procés de consulta emparat en aquesta llei. En qualsevol cas, i ja per anar acabant, Sobirania i Justícia dona ple i absolut suport a la llei. Agraïm de tot cor la feina feta a l'àmplia majoria representada per Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Partit Socialista de Catalunya, Iniciativa Catalunya Els Verds, Esquerra Unida i Alternativa i la CUP, la candidatura d'Unitat Popular. Més de 3/4 del nostre Parlament, ahir estava fent els números, exactament un 79,3% dels nostres representants polítics avalen aquesta llei. Si és, malgrat això, impugnada immediatament pels òrgans judicials espanyols, els demanem, senyores i senyors diputats, que segueixin endavant, esgotant tenaçment totes i cada una de les vies disponibles, enfilant en decisió i coratge el camí que ha de portar Catalunya a esdevenir un estat independent, si així ho volen la majoria de catalanes i catalans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Martí.